dia, sóc en Ramon Riera del Buirac de Memòries i això són les píndoles des del balcó. Començarem aquesta sèrie, avui seria el primer capítol i començarem parlant d'un dels personatges més mítics, més mediàtics de la nostra història, que és el rei el rei Jaume I. El farem en 3 episodis diferents, per tal que pugueu copsar una mica la dimensió i les diferents vessants d'aquest personatge. Farem una primera part dedicada a la seva infantesa, a la Ninea, com en deia ell a la crònica, al llibre dels Fates. Un segon capítol dedicat a la seva glòria militar i a la seva glòria com a galant, per dir-ho d'alguna manera. I finalment farem l'últim capítol dedicat al final del seu regnat, de la seva vida, que en certa manera podria semblar-nos com una decadència o una davallada, però que ja veureu que no podem parlar ben bé en aquest sentit. I doncs començarem parlant de la infantesa del rei en Jaume, un monarca que té un origen realment controvertit. El seu pare, el rei en Pere, que és el segon comte rei, diríem el segon rei d'Aragó de la dinastia de Barcelona i per tant comte també de Barcelona, tenia una moguda molt important a Occitània en tota una sèrie d'estats feudals de petits països que ell mica en mica anava dominant. Tenia el gran problema de la croada que es va decretar contra els càtars. Els càtars era un moviment religiós que contestava a l'Església Catòlica, proposava de fet un sistema de vida completament diferent, i llavors el tema està en que la majoria d'aquesta gent vivien als territoris dels vassalls del rei en Pere. De fet, a Catalunya també cada vegada està més clar que també hi havia hagut una filtració, una influència dels càtars, sobretot per la zona del Berguedà i d'altres que s'aniran descobrint a la zona de Lleida. I, de fet, el rei en Pere, tot i que acabarà morint defensant-los, bàsicament lluitava contra ells. Es va fer un concili a Girona decretant la seva persecució i intentant una mica treure's aquell problema, per dir-ho d'una manera, de sobre, d'aquella bona gent, treure-se de sobre. Però anem al tema que ens centra. El naixement d'en Jaume és un naixement realment controvertit perquè té molts números, siguem sincers, de ser un fill bastard. El rei Pere i la reina Maria, que era la seva dona, realment no suportaven. La reina Maria venia d'una dinastia, era neta d'un emperador bizantí. Havia enviat una neboda, a casar-se amb el rei Alfons, que era l'avi de Jaume I, el pare de Pere, que quan va arribar es va trobar que el nuvi ja estava casat. Alfons, conegut com el trobador, Alfons el Cast, una mica ironia, ja s'havia casat i no sabien què fer-ne, i com que s'estava hostatjant a la ciutat de Montpeller, que com sabreu segurament està molt vinculada a la biografia del rei en Jaume, doncs el senyor de Montpeller, Guillem, em sembla que tots es deien Guillem o la majoria, va aprofitar gairebé com mig raptar-la, xantatgejar-la, ja no tenia gaires possibilitats aquella senyora de tornar cap a l'imperi bizantí i s'hi va casar. I la seva filla, que és Maria, doncs va acabar casada amb aquest rei en Pere, seria la mare del rei Jaume, i Pere, teòricament el pare. La seva relació era fatal. De fet, no es veien. El mateix Jaume, en el llibre dels Fates, reconeix que hi havia aquesta mena de rivalitat i en el fons pren part per la seva mare, i d'aquí un moment ho entendrem. I per tant gairebé que no vivien junts. Pere tenia moltes amants, en aquest sentit que pràcticament no visitava el llit de sa mare. Aquí trobem la primera com llegenda de tota aquesta figura d'en Jaume, que era una vegada que em sembla que estaven a Montpeller o en algun d'aquests països feudals, d'aquests petits estats, d'aquests vassalls que anava guanyant el rei Pere. Els vassalls, diguem, els fidels, els cortesans, van fer tota una mena de complot
Pere s'havia enamorat d'una senyora, s'havia enamorat o s'havia encapritxat o anava més calent que vés a saber què, per aquesta dama, i els cortesans i la dama van fer com una mena de complot, de manera que en la cambra on aquesta dama esperava el rei en Pere, i van posar a la reina Maria, d'amagatotis, i així quan ell va entrar van jeure junts, amb tota aquesta penya amagada en algun racó de l'habitació com a testimonis, i així van concebre el rei en Jaume. Bé, ja veiem que és molt maco, però no es sosté massa, i de fet si ens fixem en la transcendència, això sobretot tu has estudiat en Cingolani, Jaume és com una nova dinastia, és com donar una nova dimensió al seu regnat, és un gir en tot el que havia sigut una mica la història d'aquests primers comtes reis d'Alfons i de Pere, i Jaume ja tindrà un altre estil. Llavors, al cap de poc temps de néixer Jaume neix el 1208, i hi ha, evidentment, uns grans conflictes entre el pare, la mare, que no es poden veure. El rei li posa de nom Pere, com ell mateix, o sigui, Jaume va néixer dient-se Pere, i ja veurem que no és l'únic comte rei que li passa això, que li fan el joc de la piloteta, li canvien el nom a l'últim moment, però en canvi la seva mare decideix dir-li Jaume, que hi ha aquí l'altra llegenda maca de la seva ninea, que és la llegenda de les espelmes, en les quals es diu que la reina, dubtant quin nom li volia posar al rei en Jaume, doncs va decidir de posar 12 espelmes amb els noms dels apòstols, i aquella espelma que més durés amb la flama, sense fondre's, seria la que li donaria nom. I és per això que, segons aquesta llegenda, o això que potser fins i tot és més creïble que expliqués la reina Maria, es va triar el nom de Jaume, que recordem a nivell de la península era el Sant Jaume de Galícia, era un gran mite, era un centre de peregrinatge molt famós, que donava molt benefici peregrinar fins allà. És un centre que avui en dia encara la gent hi peregrina, no? Llavors, bé, amb la llegenda o sense, té un cert sentit que el rei es digués Jaume, finalment, només acabés quedant-se amb el nom que li havia posat la seva mare, i també és un altre punt que ens ajuda a veure que hi ha una nova etapa en aquest món. Hi ha els Alfons, els Peres, els Ramons de la dinastia de Barcelona, segueixen en l'àmbit familiar, però a partir de Jaume també entra un altre nom, un altre símbol a la dinastia, que són Jaume, que n'hi haurà 3, però també en les altres dinasties, en les altres branques del Casal de Barcelona, doncs també hi haurà més Jaumes a Mallorca, etc. Doncs bé, poc després d'això hem vist que té una concepció així, més a saber com, el nom ja és inhabitual, de la manera que li posen, Jaume esdevé un dels personatges més indefensos realment de tota la història d'aquestes dinasties i d'aquestes aristocràcies. No és l'únic que li passarà, però Jaume de cop i volta es queda sense el pare, que mor a la batalla de Monet, i sense la mare, que mor a Roma intentant impedir que el seu pare assolís el divorci. De fet, ho aconseguirà abans de morir, aconseguirà que el papa li negui al rei Pere el fet de repudiar-la, cosa que, i aquí seguim amb aquesta controvèrsia pare-fill, legitimitat i legitimitat, això hagués convertit a Jaume, de fet, en un bastard i l'hagués tret de la línia successòria. Això és una de les coses que ens explica aquesta certa rivalitat que té en Jaume amb el seu pare i que es desprèn a la crònica, no? D'altra banda, un altre signe d'aquest poc amor entre el pare i el primogènit, que també, com l'altre tema dels noms, veurem que no és del tot inhabitual en la casa de Barcelona, Barcelona-Aragó, doncs es va traduir que abans d'aquella batalla de Moret el rei en Pere havia deixat el petit Jaume, l'infant, l'havia arrencat de les mans de la seva mare
que tot just després és quan comença a anar cap a Roma a buscar ajuda, i l'havia deixat en mans del propi enemic, que era el líder de la croada contra aquella gent, contra els càtars, que era Simó de Montfort, que l'educarà a la manera que es feia una mica en les cases feudals, que era que normalment els fills sovint es deixaven, no en el tema dels monarques, això sí, però es deixaven en algun noble, i aquest ja tenien com una certa costums, unes tradicions per educar-los. Doncs Simó marcarà una mica al principi, els primers anys de Jaume, que en la crònica no el deixa gens malament. És un detall important, gairebé que potser deixa més malament el rei Pere que no aquest senyor que de fet el va tenir presoner durant un temps i que si va ser alliberat va ser gràcies al papa, que va intercedir perquè el deixés anar i el tragués a una mena de comitè d'aristòcrates catalans. I així comença el regnat de Jaume com un infant al qual juren fidelitat a les Corts de Lleida. De fet, a la crònica ell descriu com està sobre la falda de l'arquebisbe de Tarragona, de l'ancià arquebisbe de Tarragona, i en allà és on els nobles li van a prestar jurament. Però ja aquí la seva posició és molt, molt incerta i tenia poques possibilitats de triomfar. Tenia dos oncles, Ferran, que era abat a Montaragó, un monestir, allà a l'Aragó, i l'oncle avi Sans, que havia estat cobrant a Provença, havia tingut les seves controvèrsies, l'havien apartat del govern per intentar acaparar el poder, i que en aquells moments era el comte de Rosselló i Cerdanya, i que tots dos, una mica la seva, aniran maniobrant per tal d'arrabassar-li el poder al rei Jaume. Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi.